5 circuits diferents pels voltants muntanyosos de Mont-roig del Camp. Un de 26 quilòmetres, un de 18, un express de 13 i mig, el de 7 pels juvenils i una caminada popular assequible per tothom. Després del recés per la pandèmia, aquest diumenge s'ha celebrat la 8a edició de la cursa 4 termes de Mont-roig del Camp, organitzada pel Club Esportiu L'Areny. La valoració de l'organització era molt positiva. Doncs estem molt contents perquè no hi comptàvem, la veritat, i al final hem fet ple, o sigui, hem omplert totes les inscripcions, que en teníem 850 per oferir. Fins i tot hi ha hagut gent que s'ha quedat fora. La veritat que ha sigut una sorpresa perquè amb tot això de la pandèmia i el Covid no ho teníem molt clar si podríem arribar a aquestes xifres. 850 corredors i caminadors és la xifra rècord de la història de la cursa. Mentre alguns venien recomanats per altres corredors, d'altres ho feien per gaudir d'un entorn de natura. Bé, al final té molt reconeixement, popularitat, llavors el no fer-la mai i tenir coneguts que si l'han fet, doncs em van animar a venir. Bueno, després dels 2 anys que hem estat parats i mig engegant i parant, doncs suposo que ara la gent té moltes ganes de sortir. Tots ens estem animant i anar sortint i posant-nos una altra vegada a disfrutar del nostre. I, bueno, molt interessant perquè ve molta gent de fora i serveix, doncs, bueno, com te dic, perquè la gent conegui tot el que tenim per aquí, que és molt bonic. Enguany s'ha optat per renovar circuits i per afegir la proposta de 7 quilòmetres pels juvenils, amb l'objectiu d'esdevenir una activitat fora de la rutina pels nens i nenes de l'escola d'atletisme del municipi. Jo mai havia participat en aquesta cursa i avui estic molt emocionada. Disfrutar d'uns matins diferents i no fer la mateixa rutina de sempre. Disfrutar del paisatge amb els amics. La il·lusió per tornar a participar en un esdeveniment d'aquestes magnituds després de gairebé 2 anys de pandèmia podia respirar-se a l'ambient. De cara a properes edicions, l'organització voldria apostar per incloure la dels 4 termes dins del Campionat de Catalunya de curses per muntanya.